La Sala d'Aura del Museu de Montserrat presenta, fins al 5 de juliol, l'exposició Allò Sagrat de Jiménez Balaguer. Comissariada per Antoni Perna, a la mostra es pot veure una selecció d'obres, en total 35, de les diferents etapes de la trajectòria de Laurent Jiménez Balaguer, des de 1956 fins a l'actualitat. Jiménez Balaguer, que va morir el passat 17 d'abril, justament 3 setmanes després d'inaugurar l'exposició a Montserrat, va néixer al barri de la Torrassa de l'Hospitalet de Llobregat l'any 1928. Va irrompre l'escena artística catalana en la dècada dels 50 amb una pintura extraordinàriament vital, replet de personatges fugaços que recordaven ocells o estels, bellugant-se i fugint inquiets per la superfície de la tela. És un recorregut per la trajectòria artística de 60 anys de feina de Llorenç Jiménez Balaguer. Es diu molt aviat. Bàsicament hi ha una primera peça del 1956 que és una de les obres de la seva primera producció i a continuació seguirem les 3 etapes bàsiques fins al 2014, que ha estat l'última obra que també podrem veure a l'exposició, on els diferents mètodes, els diferents llenguatges que ha anat aplicant durant tota aquesta trajectòria queden molt clars. L'ambició de ser pintor, la precarietat cultural del nostre país i la necessitat de fugir del desig patern de convertir-lo en metge van refermar la seva decisió de fugir a París l'any 1958 i treballar una pintura encara més directa i primitiva que ambicionava ser matèria. Un cop allà, va treballar en diversos projectes murals d'edificis públics de França. Ja sempre en mi hi ha una projecció d'obra que van als 3 elements reals, són els teixits, les cordes i els troncs d'arbre, que n'hi ha un sol. I aquestes 3 obres, com s'ha, corresponen una a darrere de l'altra i són etapes molt concretes del meu treball. La recerca d'un mateix, d'allò que és sagrat i inviolable, és per a Jiménez Balaguer el motiu del seu treball i probablement de la seva existència, sotmès tot al signe d'una generació d'artistes catalans tacats pel desconsol de pertànyer a la postguerra espanyola. He treballat sempre el cos i la memòria. El cos és la cosa física de si mateix, de la creació. Però hi ha la memòria, que és l'interior de mi mateix, que retransmet a l'exterior, que és el cos, els moviments de pensament, que són els que fan que la meva obra sigui potser una mica diferent, perquè hi ha 2 elements molt reals que un sense l'altre per mi no passen. A partir de la dècada dels 80, la utilització de cordes gruixudes tenyides de colors vermells contundents, blaus elèctrics i ocres, maridats en ocasions amb troncs i robes, serà persistent fins a l'actualitat en tota l'obra de Jiménez Balaguer. Bàsicament, jo crec que Jiménez Balaguer el que se sent és lliure, però una llibertat amb tota la intensitat, una persona independent, lliure, que busca el seu paper en el món. I aquest fet el fa marxar a França. A França hem d'entendre que la situació política, cultural, espanyola no és la mateixa que el París del moment. I per una casualitat, quasi bé, perquè tenia també intenció d'anar a Caracas, li havien fet alguna proposta, es queda a viure a França. I ja fa tota la seva trajectòria artística allà. Comença a tenir encàrrecs fins i tot d'arquitectura, de fer grans murals, de treballar per hospitals i també, paral·lelament, va exercint la seva activitat pictòrica en galeries. L'exposició Allò Sagrat de Jiménez Balaguer, que s'ha convertit en la mostra pòstuma de l'artista de l'Hospitalet de Llobregat, es pot visitar a la Sala d'Aura del Museu de Montserrat fins al 5 de juliol de 2015.